L'Ajuntament de Tortosa ha aprovat al ple extraordinari la creació del Consell Sectorial de Participació Ciutadana de Salut. Aquest arriba després dels ja constituïts com són el d'Igualtat o el de l'LGTBI. L'òrgan està presidit per l'alcaldessa i compta amb representants de cadascun dels grups municipals. De la mateixa manera, també hi ha presència d'entitats de l'àmbit sectorial i persones d'especial rellevància en la salut. I ara creem el Consell en primer lloc de Participació de Salut, en aquest cas està integrat per mi mateixa com a presidenta, i després en representació de les entitats de salut està la senyora Mireia Salvador, que és representant de l'Associació de Cardiopaties Congèniques, la senyora Susana Ferreres de la Delegació d'Associació de Celíacs de Catalunya aquí a Baix Ebre, el senyor Josep Casulla de la Delegació de Familiars de Malalts d'Alzheimer i el senyor Miquel Àngel Arassa, de representant la Fundació Privada d'Acadèmia de Ciències Mèdiques. I després hi ha un representant de cada un dels partits polítics i després com a persones d'especial rellevància en l'àmbit de la salut, en aquest cas una elecció que correspon a nivell d'alcaldia, hem escollit a Pere Dalmau i Llorca, Estrella Martínez, Anna Panicello i Pau Margalef. En aquest cas estem parlant d'un infermer, una infermera, una metgessa i un metge de diferents àmbits del municipi i també hi ha des de sector primària, des de Hospital de la Santa Creu, Hospital Verge de la Cinta. El mateix ple també aprova la renovació de la composició del Consell dels Serveis Socials, en la qual hi ha entitats representades com són Càritas Tortosa, el Banc dels Aliments i altres persones de rellevància en aquest àmbit.